La programació nadalenca de la Seu d'Urgell, el món màgic de les muntanyes, proposa una setantena d'activitats que començaran el 2 de desembre amb la cerimònia de l'encesa de llums. Enguany, previ a l'acte, s'ha volgut donar protagonisme al centre històric i a les 6 de la tarda es donarà llum al carrer Canonges. Convidar a tothom a que participi, a tota la canalla a que gaudeixi d'aquests actes, d'aquesta màgia que desprèn el món màgic de les muntanyes i les festes de Nadal. Les propostes inclouen novetats com una ruta Parkour Experience pels tions màgics o una cursa d'orientació innocent. D'altra banda, s'impulsa el retorn del Parc de Nadal Infantil del 27 al 29 de desembre i per primera vegada s'organitza un campament reial a la Sala Sant Domènec del 2 al 4 de gener. Hi haurà els patges reials amb diferents àmbits com l'espai de les cartes, espai de confecció de les joguines, espai dels regals i per finalitzar, nens i nenes tindran un espai on podran realitzar un taller i emportar-se un record d'aquest moment tan bonic, de tota aquesta prèvia de la nit de Reis. Pel que fa a la cursa Sant Silvestre, el Servei Municipal d'Esports, que n'agafa el relleu de l'organització al col·lectiu 92-93, preveu canvis en el recorregut. El trasllat de l'arribada a la zona comercial del carrer Regència d'Urgell segurament aportaran una nova dinàmica i experiència als participants, creant una simbiosi positiva entre la comunitat esportiva i els comerciants locals. Les inscripcions a les diferents activitats del món màgic de les muntanyes es poden fer al web de l'Ajuntament a partir del 27 de novembre. Per apuntar-se a la Sant Silvestre s'haurà de fer a partir de l'1 de desembre al web de la cursa.